Em dic Gerard Hernández, tinc un centre taoista aquí a l'esquerra de l'Eixample, on fem Qigong, Tai Chi i meditació, i faig meditació al centre cívic Urgell. Tres llibres que trobo que són fonamentals. El primer és el llibre del Tao, que es pot fullejar i tenir a casa tranquil·lament. El segon és els poemes de Sant Juan de la Cruz. I el tercer és el llibre de Josep Maria Esquirol, La resistència íntima, que és un llibre de filosofia molt bonic. Són tres llibres que val la pena inclús tenir-los a casa. Hi ha molts personatges, començant pels profetes, després els filòsofs, després els científics, que crec que han sigut molt importants a la història de la humanitat, en Jesucrist, Mahoma, però després també hi havia el Descartes, Plató, Aristòtil, i també els científics, l'Einstein, el Newton, etc. La paraula, del Dreyer. Una pel·lícula preciosa. Sí, Els Sopranos, un Shakespeare dels nostres dies. I Six Feet Under, que es diu en castellà A dos metros bajo el suelo, que parla de la vida, però sobretot de la importància de la mort en la vida. Llegir i nedar al mar a totes les èpoques de l'any, amb precaució. Ara mateix, trobo que estem vivint el moment més apassionant de la humanitat, de tota la humanitat. La pandèmia està fent uns canvis molt grans, que són molt difícils per molta gent, però que també és un moment en el que hem de confiar, hem de lluitar per tenir esperança i hem de juntar-nos, i és, crec, un moment apassionant de la humanitat, ara mateix, sí. Sant Carles de la Ràpita. Roger Mas té un àlbum preciós que es diu Mística domèstica, que m'agrada molt, on musica el Verdaguer, entre d'altres poetes catalans, i té una cançó molt bonica dintre, totes m'agraden, però en general, d'aquest àlbum, però té una cançó molt bonica que es diu El Caminant. Sí, la petita fàbula del colibrí. Resulta que hi havia un incendi a la selva i tots els animals fugien, però el colibrí va agafar i se n'anava amb un llac d'allà al costat, agafava amb el bec petitet que té una miqueta d'aigua i el portava a l'incendi. I aleshores el lleó li va dir: però què fas? Que no veus que no serveix per res? I el colibrí li va contestar: jo faig la meva part.